¿Dónde vamos? La liamos. ¿Dónde vamos? La liamos. Ara sí, ara Vall d'Incles. En què agafem? Executat sense mort, només tinc... Surt d'aquí al mig, surt d'aquí al mig. Només tinc aquesta cosa. Surt d'aquí, que passarà aquest cotxe per aquí tot hòstia. I ens mullarà. Com va passar per aquí? Sí, ens passa per aquí. I no hi haurà alguna truita? Suposem que ja marxaran les truites. A verlo. Bueno. Joder, només caminar per aquí. Ja fa goig. Aquí hi ha molt poca aigua, hòstia. Pensava que hi hauria una mica més de... Què, no? Picars, això, o són pedres? Que veig molt poca aigua. Veig molt poca aigua per pescar aquí. Uita-la! Porto! Oh! Hi ha una mica més de fons, has de tirar allà i recollir. Dóna-li, mama. Així és com tiraves abans, et fiques aquí. Ho has de recollir molt ràpid perquè aquí hi ha molta corrent. Va, recull. Perfecte. Canya baixa. Aquí. Uau! Uita! El papa ha trobat concert. El papa ha trobat concert. Sí. Vols collir tu? Ho dic? No. Ho veus? Guapo. Ho agafem? Ojo. Yep. El mulleric de calceta, el rovelló de calceta. Uita! Sí. Collons, tu. No s'ha de pescar trobant bolets. Hòstia. Nano, i quins i macos. Mireu aquí l'herba que n'hi deu haver algun altre. Pesca i bolets. Hòstia, però ara no vull cap... Mira aquí la maleta de...
Joder. Tira aquí sota però no... Mica state fishing. Pensiamo che ci arrivo qui. Aquí la vi, bro. Cool? Tranqui, tranqui. Va, vine. Vine aquí. Va. Molt bé, recull ràpid. Oh! Has vist? Eh? Has vist o no? No, però no t'ha escoltat. Però grossa. Estava bé. No. Que has de collar més ràpid. Has de tirar allà, tan lluny com puguis, o collar molt ràpid. O aquí al costat i fer-la venir. No, massa amunt, Va, recull, ràpid. Tira. Ho has vist? Com has de deixar el fil? Així però no s'agafen. Ara, recull ja. Canya baixa. L'has deixat anar massa enrere. Va, recull ja. Canya baixa. Una mica més a poc aquí. Visita el zoo. Aquí anem. No hem pescat mai però té bon aire. No ho sé. No sé ni si n'hi ha. Què dius, que t'han picat o no?
Uite quina truita ha sortit aquí davant. Te l'agafo o no? Ot! Peto! Aviam si va lluny. Sí. Merda. Què hi és? Oh, s'ha escapat, put! Que bé, que bé. Clàssic. Aquest baixa, però si el deixes... Ah, no, és floating. Però aquest marxarà poc, Ot? Uita, va, recull. Copets, pa. Copets. Canya baixa, però. Copets, però amb la canya baixa. Canya baixa. Tu has de fer així, els copets. Va. Ara. Ara aquí ja aixeca. A poc a poc. Una com per pujar. Sembla, Ja, deixa'm agafar una. Després et deixaré aquesta. No ho sé. Mira la canya d'aquí. Ja. Agafa el celebret. Veus com sabia que n'agafaria una? Una truita fario. Déu, bonica! Que des d'aquí anem un peix de veritat. Sí, que va molt bé. Aviam si amb aquest tires més lluny. Aquest has de recollir ràpid perquè s'enfonsa, però Vale. igual, copets. Sí, si pots tirar la corrent, millor. Recull ja, va. Copets. Recull ja, t'enganxaràs aquí. Oh, cap a un cantó i amb una mica de sentit els has de fer. Tiro jo i reculls tu. Sí. Cap allà els copets, cap allà. Què ha passat allà? Una truita ha atacat, nano. Aviam. Tirarem allà que n'ha atacat una. Treure allà. Va. Copets. A poc, més fluixos.
Recull ràpid ara. Mira. Els copets són cruc-cruc, no pa. Això no és el mar. Els copets són així. Veus quins copets més petits? I ara pots fer un tros sense copets, fes un altre cop copet. Te'n piques? No. Fet, però que ha tocat a terra. Sí. Va bo? Què? Ja. No m'enganxaràs pas, no? Oh, com vas tan guerxo, tio? Mira que... Va. A poc, els copets. I si no recull recte. Sense copets ni res. Però si no els copets són així. Molt sutils. Hot. Molt bé. Què? Sí. Però és que mira els copets que petits. Ara sí, t'escolto. S'ha de collar més ràpid. S'ha de moure aquest peix. Aunque sigui una truita de veritat. Té. Ja la tens? Aixeca la canya, va. Hòstia puta. Colla, colla. Està aquí, no ho mullarem pas, però colla. Pots collar o no? Una mica. Doncs va, aixeca-la ja cap aquí amb tu. Que guapa. Sí? Vigila, vigila. Què? Què?
No sé. Però ara, quan jo ja la tenia una mica més avançada, n'he vist una que ha saltat, papa. Ah, sí? Sí. Papa, vigila que tinc el fil aquí als dits, eh? No, ja no. Engeguem? Hòstia, Què? però n'ha tret sang. Ja marxarà, no? Sí, i ja l'ha marxat. I a l'altra banda. Veus? Me podràs posar d'una banda a l'altra. Papa, ara podràs posar d'una banda a l'altra. Però veus, quan portes molta estona pescant, ara ja s'ho coneixen. Per què? Ja saben que aquí hi ha algú pescant. Ja no piquen com abans. Sí. Ja. Ot! Com els altres. No tinc grossos, no? És una mica més grossa, no? Què? Que es menja el celebret. Sí. Va. Menja-la. Si te'n sortim. Ot! No. No agafis pas el celebret, ja l'aixequem així. Em sembla que s'han robat. Deixa'l aquí, terra. Així, de copets. Maca, un faria. Va corrent amunt.
voy a escapar. Bendiciones y buenas noches.